sóc William Guarres i veig aquí davant meu tot un exèrcit de borregos i borregues disposats a donar-ho tot per lluitar contra el mal govern i els polítics corruptes. De moment, ja ha caigut el Margarito i en cauran molts més. Ara comença la festa major i és l'hora de liar la parda. Vosaltres què fareu? Vindreu? No! No! Anirem al Tarambana! I després el Mat, que punxa l'Ambrós, el Coll de Mat! Si aneu a l'ABC, potser que tingueu piscina i penya amb tanga. Si veniu, pot ser que ens facin xapar més d'hora i ens facin marxar del centre. També pot ser que ens facin anar a missa i escoltar la Miss Bisbal. Però aquests pobles nostres i no els farem. Volem un striptease de la caravana! Què fareu? Perquè ens ho veurem tot i la anirem parda! Perquè som i serem borregos! Borregos! Que ens treguin les places! Però mai entrarà una festa major! Per l'autogestió! Fins al polvorí! Del 14 al 17 d'agost, a la plaça Sant Joan t'espera el polvorí. Autogestió i festa major!